La millor manera d'acabar el cicle de Músiques Invisibles aquesta temporada, sens dubte, ha estat aquesta, de fer una col·laboració especial amb un altre col·lectiu, cosa que encara no havíem fet, tot i que sempre hi ha molts col·laboradors darrere del Músiques Invisibles. Encara no havíem muntat un acte conjunt, a més amb un acte que fa molts anys que es fa i que té aquest contingut doncs, social molt important de solidaritat amb el poble sagraüí i que organitza doncs, una gent amb molts anys d'experiència, 20 anys concretament aquest 2014, que és Molins amb el Sàhara. Per tant, era una oportunitat que se'ns presentava al coincidint de dates, més o menys a mitjans de juliol, que els dos doncs, col·lectius volíem fer aquest final de cicle nosaltres, ells la festa solidària pel Sàhara, doncs unir esforços i el que va fent doncs, aquesta festa d'avui, doncs que el cartell finalment jo diria que és força atractiu per tothom. La tercera temporada del cicle de Músiques Invisibles ha estat molt diferent de la resta per dos motius. Una, perquè ha estat la primera que hem fet sencera al nou local de l'Ateneu Molei, que ens ha permès doncs, gaudir de condicions tècniques de sonorització, també d'espai per als propis músics que hi tocaven, com també de planificació molt més bèstia. Hem acabat fent 10 concerts. Aquests 10 concerts doncs, contrasten respecte a la primera i la segona edició, que eren 5 concerts per edició. I aquest any ens ha fet un pas més en la varietat d'estils, en la varietat de músics, i anar coneixent, això sí, doncs, tota aquesta música emergent que surt de casa nostra, que canta en català majoritàriament i que té aquests espais o plataformes amb vegades amb dificultats per poder fer concerts, i que l'Ateneu Molei i el Músiques Invisibles és el que acaba fent doncs, oferir aquests espais a preu gratuït per tothom, amb aquesta condició, com sempre, de sortir per les zones i de ser cobert doncs, a través de tots els mitjans que ho aconseguiu fent aquestes col·laboracions que feu. I per tant el que acaba fent doncs, és mantenir l'essència de les dues primeres temporades, però amb més contingut, amb més diversitat de grups de música i amb un inici final que va ja de tota la temporada, és a dir, de més de desembre que va començar fins a més de juliol, que han passat doncs, 8 mesos. Els artistes estan molt contents de participar al Músiques Invisibles, bàsicament doncs, perquè intentem oferir-los cada vegada unes condicions més dignes per fer una feina i intentar reconèixer aquesta feina que fan, que al cap i a la fi és l'ofici que tenen de música, encara que alguns treballin d'altres professions en el seu dia a dia per sobreviure. Ells estan contents doncs, per tenir aquest espai de lligam, que no només és tocar, sinó que és un espai de proximitat amb el públic, que ells ho viuen doncs, força bé, que puguin estar còmodes amb aquests afegits doncs, que tenen un vídeo, que tenen després fotografies professionals, que tenen el concert a més en directe, notícies dels mitjans locals i de vegades doncs, comarcals o nacionals, i que acaben doncs, amb un sopar conjunt amb els organitzadors. Tot aquest cicle que es munta, per entendre'ns, dins del propi cicle, de quan comença el mateix dia de concert i fins que acaba, doncs acaba creant unes relacions i uns lligams que ells valoren molt comparat amb altres concerts que acostumen a fer. El públic, d'altra banda, ha estat força similar respecte a edicions anteriors, no és que hagi crescut considerablement, però tampoc no ha disminuït ni molt menys. S'ha fet una mica més gran perquè l'espai també permet doncs, que vingui més gent, però bàsicament s'ha mantingut doncs, un perfil de públic que ha anat canviant segons la persona que ha vingut. Això ha estat una novetat respecte altres temporades en què venia un públic fidel sempre, qualsevol concert que se li plantés al davant doncs acaba venint. En aquesta ocasió doncs, ha anat variant el públic també segons el tipus de concert que anàvem fent, perquè han estat concerts força diversos. El Músiques aquest 10 de juliol acaba doncs, cicle i tercera temporada, finalitza amb un concert doble i especial amb col·laboració amb el Sàhara, que no havíem fet mai, i es planteja, per tant, nous reptes de cara als finals de 2014 i principis de 2015, és a dir, el curs que ve, que tindrem doncs, per davant una situació nova, que és decidir primer si hi ha el programa Altraveu o no a Ràdio Molins de Rei, que és una de les coses que s'hauran de parlar doncs, properament, abans d'arribar al mes de setembre, està clar. Un cop decidim si hi ha programa i si hi és, doncs sí que tindríem voluntat de fer aquest cicle, i si no hi ha aquest programa, buscaríem la manera doncs, de poder mantenir la mateixa essència, que la ràdio pogués col·laborar també amb el cicle i acabar doncs, fent concerts al llarg de la temporada que ve. No sabem si seran mensuals, si seran en algun altre format, això també ho hem de parlar doncs, entre l'organització i també entre el patrocinador, que aquest any ha estat Cervesa Estelada, que ha estat una novetat molt important per nosaltres a nivell econòmic i que volem doncs, que continuïn doncs, donant aquest suport que han donat i que ha estat doncs, molt, molt, molt d'agrair.